Diu Gabriel Paulista que tranquilitat. En curt, ve a rebre Vieto, que toca molt bé per a Pereira. Este desplaça sobre Montoya, Montoya per a Pereira, Pereira que se'n va del primer, pot guanyar línia de fons, la posa Pereira per a Vieto, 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 Vieto! ¡Altra volta Luciano Vieto! Gol del Valencia patrocinat per Ferto, concesionario oficial Peugeot en Torrent i Silla. En la jugada que arranca el Valencia, banda dreta, veu perfecte Andreas Pereira, l'arribada de Luciano Vieto. Remolve Vieto, control orientat sobre l'eixida de Raúl Izoain per a fer el 2-0. En Mestalla, dos voltes colpeja Vieto per a fonar la Unión Deportiva Las Palmas. Valencia, Vieto i Vieto 2, Las Palmas 0.